Tens ganes de menjar-te uns bons canelons, una paella o potser una fideuà? A la Perla Cuina ho trobaràs tot, fet al moment i a punt per recollir-ho. Consulta la carta o els menús. Pots fer el teu encàrrec trucant o via web a laperlacuina.com. Nosaltres cuinem, tu vine a buscar-ho. La Perla Cuina per tu. Quan em llevo amb tu els plats del sopar que ningú té el valor de rentar. I penso en tu a cada moment des que el sol treu el cap pel tag amanent i va il·luminant els somriures de la meva gent. El parell de mitjons de colors oblidats dins el llit. Hola, què tal, com esteu? Benvinguts un dilluns més a la banqueta d'Olot Televisió. La Unió Esportiva Olot es proclama campió de tercera divisió i ja és nou equip de segona federació. També celebrarem la permanència del club tenis Taula Olot un any més a la superdivisió i veurem les millors imatges de l'esport del cap de setmana. Que arrenqui la banqueta, som-hi! La Unió Esportiva Olot torna un any després a segona federació. De les Rozas al municipal de Riudarenes. Imatges del partit entre el Girona B i la Unió Esportiva Olot i més concretament imatges d'aquest final feliç de partit on la Unió Esportiva Olot va obtenir un empat a un que li va permetre sumar aquest punt que li faltava per proclamar-se campió de la tercera divisió per sisena vegada a la seva història i certificar l'ascens a la segona federació. Empat a un, com dèiem, entre Girona B i la Unió Esportiva Olot, amb un Girona B que va sortir mossegant la porteria d'Eric Maurín, la porteria de la Unió Esportiva Olot defensada en aquesta ocasió per Eric Maurín. Jugada del primer gol de partit iniciada per Uri González, que va ser el mateix autor d'aquest primer gol del duel, al minut 37, després d'una bona combinació que va acabar als peus de Jubi, que li va posar aquest caramel a Uri González per posar el 0-1 i per estrenar el marcador. Imatges ja de la represa d'un Girona B que també es va acostar en diverses ocasions a la porteria olotina i que va intentar fer mal per diverses bandes a la porteria defensada per Eric Maurín. Un Eric Maurín que durant el transcurs d'aquesta temporada regular, d'aquesta lliga regular, s'ha mostrat bastant fiable sota pals i que s'ha guanyat la confiança del tècnic Pedro Dolera, un entrenador que més tard escoltarem es mostrava visiblement satisfet i visiblement feliç després de la mala notícia la setmana passada de la derrota a l'estadi municipal contra el Tona per 0-2 i que, per tant, va posposar aquesta celebració de la proclamació de campió de la tercera divisió. El Girona B no es va espantar i al final del partit va apretar de valent la porteria olotina fins que, a l'últim moment, l'àrbitre va xiular mans dins l'àrea i deu de càmera va transformar la pena màxima després que, com dèiem, el col·legiat senyalés mans dins l'àrea d'un Olot que ja es veia campió des de feia molts minuts. El partit es tancava amb un 1-1 que li servia de molt a un Olot que ja és matemàticament nou equip de segona federació. El seu entrenador, Pedro Dolera, estava, com hem dit abans, visiblement content.
Aquest any ha sigut una situació estranya perquè no és un campionat que guanyes a l'últim moment, sinó que falten 5 jornades que portin tanta diferència, pues la veritat és que ja et diu tot, no? Però bueno, vull dir, al final és un campionat igual que tots, és molt important fer el que han fet i ara hem de gaudir-ho. Girona B, 1, Unió Esportiva Olot, 1, i la Unió Esportiva Olot, que ja és campió d'aquesta tercera divisió per 6ª vegada a la seva història i que, per tant, ja és nou equip de la segona federació un any més de perdre aquesta categoria. Aquests són la resta de resultats de la tercera federació perquè encara hi ha equips que s'hi juguen molt. Vilafranca 0, Hospitalet 2, Tona 0, Prat 0, Poble de Mafumet 0, Sant Cristóbal 1, l'Escala de Dai Benítez 3, Mollerussa 0, Peralada 1, Badalona 1, Reus 3, Rapitenca 1, Muntanyesa 1, Castelldefels 0 i Vilassar de Mar 2, Grama 0. Com hem comentat, queden 3 partits, 9 punts en joc i aquesta diferència entre la Unió Esportiva Olot i l'Hospitalet de 10 punts que dona matemàticament el títol a l'equip de Pedro Dolea. Futbol territorial perquè el Bos de Tosca ha guanyat el primer partit d'aquest any 2024. Els grocs es colen de ple en la lluita per la permanència a Primera Catalana. I és que el Bos de Tosca encara hi té molt a dir. Primera victòria del 2024. Gairebé 150 dies després, els grocs han tornat a somriure precisament contra l'equip amb qui van sumar l'última victòria, els Roses. Els garrotxins han trencat una mala dinàmica de 4 derrotes consecutives i han fet un cop de puny sobre la taula en plena lluita per la permanència a Primera Catalana. Aquest gol de penal al minut 90, transformat per una de les grans esperances dels grocs aquests darrers enfrontaments, l'últim fitxatge, Enric Vallès, ha donat aquest dissabte 3 punts vitals a un Bos de Tosca que creu ara més que mai en la salvació. Aquest era el gol del Roses, que posava l'1-1. El Bos de Tosca s'havia avançat a la primera meitat i, com hem vist, Enric Vallès situava el 2-1 definitiu que donava 3 punts crucials per al futur del Bos de Tosca. El seu entrenador, Uri Santos, és conscient de la dificultat. Sabem de la situació, que la Lliga s'ha apretat molt, que ho tenim molt difícil i sabíem que si volíem tenir opcions passava per guanyar avui fos com fos. I bueno, hem aconseguit i contents per la victòria. El Bos de Tosca ha aconseguit aixecar-se quan tothom donava per sentenciats els grocs. El Begú ja és matemàticament equip de segona catalana i el Mataró ho té molt complicat per salvar-se. El Bos de Tosca i el Blanes estan intentant fer mans i mànigues per sortir de les places de descens. El límit el marca el Cardedeu amb 31 punts. Ho veurem després a la classificació. 31 punts, només 3 més que els grocs. Segons el tècnic Uri Santos, serà important gestionar els darrers minuts en les 3 finals que queden. Llavors, nosaltres ens està costant gestionar els últims minuts i anem, quan anem a les desparades nota molt. Ells han tingut opcions per tancar el partit, no ho han fet i jo crec que la fe i el creure del grup ens ha permès pues, tenir l'opció de generar un penal a l'últim minut i fer-lo cap a dintre. I aquests són els resultats de la Primera Catalana d'aquest cap de setmana. Bescanó 1, Blanes 1, Bos de Tosca 2, Roses 1, Argentona 0, Manlleu 1, Caldes de Montbui 1, Mataró 0, Parets 4, Montcada 1, Cardedeu 0, Banyoles 0, Tossa 2, Mollet 1 i Begú 0, Can Givert 1. El Bos de Tosca visita aquest diumenge un Banyoles que ha empatat contra el Cardedeu i que encara, com veieu a la classificació, no està salvat matemàticament. Els grocs encara hauran de rebre el Blanes i visitar el Mataró en 2 partits, com veieu, clau contra 2 rivals directes. Per arribar amb possibilitats a les últimes jornades, però el primer pas és fer un bon partit a Banyoles per salvar una Primera Catalana més igualada que mai. A la Segona Catalana, aquests són els resultats. Destaquem aquesta gran victòria, grandíssima victòria, gran triomf del filial de la Unió Esportiva Olot, el Sant Jaume Olot B, que va saltar al camp del Bellcaire i que va aconseguir la victòria per 3-4. A la classificació, el Sant Jaume Olot B ara mateix molt a prop d'aquestes posicions d'ascens. Ara mateix en 4ª posició, els jugadors de Jordi Freixa. A la Tercera Catalana, aquests són els resultats del cap de setmana. Sant Joanenc 0, Cornellà del Terri 1, un partit que es va acabar disputant al camp del Sant Jaume de Llierca.
Fontcoberta 2, Sant Ponç 2, Camp de Bànol 2, Amer 3, Abadesenc 3, Les Preses 0, el líder que no va fallar i va malmetre aquestes esperances de Les Preses. Besalú 3, Sarrià de Ter 1, Garrotxa 7, Comacrós 2, golejada, i finalment Hostoles 3, Sant Gregori 2. A la taula ho veurem millor perquè l'Abadesenc encapçala més que mai aquesta tercera catalana, la Mer és a prop i Les Preses ara mateix lluny d'aquesta primera posició que li donaria el pas directe a la segona catalana. I finalment, a la darrera categoria del futbol territorial, la quarta catalana, ens ha deixat aquests resultats. Les Planes 1, Camós 2, Sant Miquel de Campmajor 3, La Canya 4, Montagut 2, Maià 0, Castellfollit 1, Santa Pau 1, Serinyà 5, Atlètic Olot 0, Joanetes 0, Valldembàs 1 i Les Preses B 2, Sant Pere Màrtir 2. A la classificació, el Montagut, líder més que mai, en solitari, amb 63 punts. Un Montagut que es podria proclamar campió d'aquesta quarta catalana d'aquí a molt pocs dies. No deixem el futbol perquè la violència sobre la figura de l'àrbitre en el món del futbol sembla no tenir aturador. Aquest cap de setmana s'ha viscut un nou cas d'agressió a un àrbitre a un camp de futbol de la comarca. Després de l'agressió a un col·legiat per part d'un jugador del Club Esportiu Maià, el passat mes de gener la comarca ha tornat a viure un cas molt semblant. L'incident ha succeït aquest cap de setmana al camp de futbol de La Canya en un partit de juvenils. El fet ha passat aquest cap de setmana al camp de futbol de La Canya en un partit de juvenils, com dèiem, de la segona divisió. Segons declaracions textuals de l'àrbitre agredit, el partit pràcticament ja estava, faltava un minut per al final, es va equivocar i va assenyalar un servei de banda. L'entrenador local va saltar al camp dient-li de tot, va acostar-se a ell per dir-li que s'havia equivocat, li va tirar una pilota que va poder esquivar i va veure que venia corrent cap a ell. No se'n recorda de gaire res més, se'n recorda que li va donar un parell de cops de puny i va caure al terra. Ell va continuar donant-li puntades de peu fins que van venir els jugadors i el van separar. Aquestes són les declaracions textuals de l'àrbitre agredit. Segons el col·legiat, l'agressió no va ser només física, perquè quan anava cap al vestuari per tancar-se i trucar als Mossos d'Esquadra, també el va insultar en repetides ocasions. Unes hores després, l'àrbitre agredit va ser atès a l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa. Al llarg d'aquesta setmana es parlarem amb les dues parts per conèixer tots els detalls. Estigueu atents als serveis informatius d'aquesta casa i també a la banqueta d'aquest divendres. El Club Tenis Taula-Olot assalta la pista del CUE, el Collado Mediano, i jugarà un any més a la Superdivisió. Els olotins han fet els deures aquest dissabte a Madrid, tot i començar el partit perdent. Dos punts de Yaroslav Smudenko, un de Diogo Pinho i un més d'Arnau Pons han certificat l'1-4 final que li assegura al Club Tenis Taula-Olot la permanència un any més a la màxima categoria del tenis taula estatal. Així ho valora el seu director esportiu, Oriol Puigmal. I ja vam anar a jugar al partit de Collado sabent que ja estan mantinguts, que bueno, és una tranquil·litat, i la veritat és que molt bé, molt contents, perquè bueno, és important per la ciutat. Queda una jornada contra l'Escala aquí a casa, l'objectiu era salvar-nos, l'hem complert, a partir d'ara, si aquest partit surt bé i l'empatem o el guanyem, podem entrar a Europa, no ho sabem. I si ens ho mereixem esportivament perquè guanyem, ho aconseguirem, si no, no. La salvació de forma matemàtica, ho veieu a la classificació, ara mateix el Club Tenis Taula-Olot en setena posició, amb 19 punts, queda un sol partit, queda el derbi gironí contra l'Escala, que serà aquest dissabte a casa, aquest dissabte a la tarda, on si el Club Tenis Taula-Olot aconsegueix un empat o una victòria, podria entrar en aquestes creuades places europees que li donarien dret a jugar la competició europea en el curs vinent. En hoquei patins, l'hoquei Olot no ha pogut tancar l'últim desplaçament de la temporada amb una victòria i ha perdut a la pista del Cerdanyola Club Hoquei. Allà hi vam tenir el nostre company, Roger Isern. Què tal, com estàs? Què tal, Guillem?
Últim desplaçament i no va poder ser, per la mínima, eh? Sí, no va poder ser, va ser un partit molt igualat, amb una rotació curta de l'hoquei Olot, però malauradament no es va acabar de tancar aquesta dinàmica que portava bona a l'hoquei Olot. Recordem, tres partits consecutius sense perdre, però bé, va ser derrota per la mínima. L'anem a veure en imatges d'aquest Cerdanyola 2, hoquei Olot 1, en un partit, com dèiem, on Miqui Ràfols no comptava amb els joves, que van anar a jugar amb el segona catalana. Ara mateix l'objectiu del club és salvar aquest equip i aquesta categoria, i el primer equip ja amb els deures fets, doncs, anar tancant aquesta temporada. Aquí veiem les primeres accions de perill. Van ser dues directes al Cerdanyola, una fallada per Eric Gual, l'altra aturada per Guillem Raurell davant Álvaro Borja. I aquí una de les més clars que va tenir l'hoquei Olot, assistència de Nil Mangas, marca de la casa i gol de Ferran Sacrés, el seu 12è gol aquesta temporada, del 6 Olotir al 0-1, tot plegat era el minut 14 en un partit o l'hoquei Olot estava més defensant que no pas atacant, però sí que tenia alguna contra i ocasió clara, i aquesta la va transformar. Això sí, dos minuts va durar l'alegria, pèrdua de David Carles a mitja pista, i Agustí Ripollès marcava el que era 1-1. Minut 16, el Cerdanyola havia fet mèrits per marcar, ja ho hem vist en les primeres imatges d'aquest resum, i va empatar al cap de dos minuts que l'hoquei Olot s'avancés. Hi ha imatges de la segona meitat que va començar malauradament amb aquesta recuperació d'Álvaro Borja, que anotava el 2-1, portàvem dos minuts i mig de segona meitat, i el Cerdanyola s'avançava per primer cop en el partit. Ferran Sagrés tenia aquesta oportunitat des de la directa, no acabava de marcar per culpa de l'aturada de Daria Tòpia, i aquí als instants finals, l'últim minut, l'hoquei Olot es posava amb 5 jugadors sense porter. Amb aquest 2-1 final, l'hoquei Olot que perdia la pista del Cerdanyola, buscava l'empat però finalment no el va trobar, i suma aquests 28 punts. Ja pel que ens interessa classificatòriament, abans de l'última jornada, l'hoquei Olot, com a molt amunt, pot quedar sisè, que això ja seria una molt bona notícia. Veient la temporada, podria arribar als 31 punts i situar-se als 6 primers classificats. Precisament, rep el sisè, que és el Manlleu, aquest dissabte a la tarda, encara amb horari per confirmar, un duel garrotxiu-zonenc, que veurem si serveix perquè l'hoquei Olot acabi en aquesta, seria meritòria, sisena plaça, el grup nord de l'hoquei Lliga Plata. I pel que fa al femení, bones notícies, l'hoquei Olot va tornar a guanyar 8-1, amb 6 gols de la de sempre, Laia Castro, que en suma més de 80 aquesta temporada. Està a 5 d'Alcaldes, a 4 jornades per al final, els números ens diuen que encara hi hem de creure, però evidentment és molt complicat que l'hoquei Olot quedi segon classificat, opti amb una hipotètica plaça per ascendir a primera, però l'equip olotí, que va guanyant els seus partits i va sumant punts, que tot i així, amb aquests 50 pot sumar molts més, seria una gran campanya de les jugadores olotines d'aquesta temporada. Roger, només queda un sol partit, eh? Sí, queda un sol partit, ja sabem que aquestes temporades, no, del grup nord de l'equip Lliga Plata i del grup sud són curtes, acaba la Lliga a un 4-5 de maig. Veurem com l'acaba l'hoquei Olot, esperem viure una gran tarda vespre, segurament serà una tarda amb sorpreses, una tarda on s'agrairà el suport de la gent, a l'equip. Tornarem a viure un any més l'hoquei Plata, que això és molt important, i veurem si s'acaba de la millor manera, que seria amb una victòria davant el Manlleu. Doncs Roger, llegirem, bona feina, gràcies. Gràcies. També hem de repassar la resta d'esport que hem tingut a la Garrotxa aquest cap de setmana. En futbol, a la primera catalana femenina, derrota de la Unió Esportiva Olot, al camp del Xagull Badalona, derrota contundent en aquest cas de les jugadores d'Eduardo García per 4-1 i que ara mateix se situen a la 8a posició. En bàsquet, a primera catalana, el Club Bàsquet en Vall d'en Bas ha obtingut aquesta bona victòria per 69-66 contra el Pineda de Mar. L'equip masculí matemàticament salvat ja fa diverses jornades en aquesta primera catalana, ara mateix en cinquena posició. I a la primera catalana femenina, derrota de la Vall d'en Bas, de l'equip femení de la Vall d'en Bas, a la pista de l'Argentona per 78-58. Una salvació virtualment certificada, que no matemàticament, ara mateix les jugadores en sisena posició amb 36 punts. I a primera territorial, el Club Bàsquet Olot continua demostrant el seu potencial. Nova victòria contra el Torroella. Falten dues jornades, tot i que els olotins han fet una lliga molt regular i han aconseguit mantenir-se a les posicions altes de la taula. Joves del club com Pere Gironès va ser un dels més destacats del partit, amb 19 punts en un pavelló pla de llacs que, com veieu a les imatges, feia goig.
I a la primera territorial, en l'altre grup, victòria del Vall d'en Bars per 74 a 65 a casa contra l'Atlètic Silenc. I en l'altre grup, com comentàvem a les imatges, bona victòria del club Bàsquet Olot contra el Torroella per 97 a 78, però derrota dels altres dos equips garrotxins, derrota del Sant Joanenc a casa contra l'Hostàlric i derrota de l'Escola Pia a la pista del bàsquet Vilafant. Un club Bàsquet Olot ara mateix a la tercera posició amb 43 punts. I a la primera territorial femenina celebrem la victòria de la Vall d'en Bas a casa contra el Tordera B i malauradament el Sant Joanenc, que no va poder aconseguir el triomf. Derrota a domicili a la pista del Vilablareix. També hem de parlar de vòlei, perquè tot i que l'equip masculí ja no s'hi juga res, ja va perdre les fases d'ascens jugades a Andorra, les possibilitats de recuperar la primera estatal fa unes setmanes, l'equip femení encara hi té molt en joc. Queden 3 partits, però aquest diumenge les jugadores del Club Vòlei Olot han obtingut una victòria importantíssima en la lluita per la permanència a la segona catalana femenina. 27 a 25, 26 a 24 i 25 a 22 van ser els resultats dels sets d'un partit que es va acabar enduent al Club Vòlei Olot per 3 a 0. Van parlar al final del partit amb el seu entrenador, Ramon Font. Els objectius, al general, sí, que era formar equip. Tenim un equip molt jove, però sí que és veritat que el nivell del vòlei mig està pujant molt. Això és una segona divisió i si algú fa temps que no veu primera i ens ve a veure, diu, hòstia, i a més fase de descens. Clar, l'objectiu seria poder mantenir la categoria, el que passa que se'ns ha complicat, per això avui era bastant clau el partit. Les jugadores són les clares protagonistes del joc i són les que han de creure realment la salvació i creure's que realment la salvació és possible. Una d'elles, Clàudia Joventeny, creu al 100%. Hauríem d'intentar guanyar-los tots perquè, en principi, si els guanyem tots ens podem quedar a la segona divisió. I si no, doncs hauríem d'anar a fases, que seria doncs, fer com un torneig d'un parell de partits per guanyar el lloc a la segona i no baixar a tercera. Sí, jo crec que sí, sobretot avui crec que ens ha anat molt bé també guanyar perquè totes hem com crescut una mica més i doncs, bueno, penso que el següent partit serà millor i doncs hem d'apretar aquí al màxim fins que intentem quedar-nos. Jo crec que més que tècnica, molta actitud, perquè és el que dic, nosaltres el nostre objectiu era formar un equip, perquè hi ha molta diferència d'edat, llavors era molt important, i crec que és el que estem anant aconseguint, totes fer molta pinya, i crec que el millor és doncs, coordinar-nos dintre la pista, saber cridar les pilotes, parlar-nos, construir estratègies més com el tècnic. Un club Vòlei Olot encara amb opcions de mantenir aquesta segona catalana femenina. Ho veieu a la classificació ara mateix a la sisena posició amb 16 punts, tot i que encara que queden 3 partits, com ha dit la jugadora Clàudia Joventeny. I a la primera catalana, derrota del club Vòlei Olot, de l'equip masculí davant el Reus a casa i un club Vòlei Olot que, tal com hem dit, ja no té opcions de recuperar aquesta primera estatal. I avui, per acabar el programa, volíem parlar de la llatissonada, perquè aquest diumenge, des de Sant Esteve d'en Bas, el GECA donarà el tret de sortida de la seva 44a edició. Per parlar d'una de les proves més emblemàtiques de la comarca, hem convidat el president del GECA, David Ortiz. Què tal? Com estàs? Bé, bona tarda. Enfeinats, en aquest moment enfeinats. David, què és la llatissonada? Bé, la llatissonada és una marxa popular, excursionista, d'un cert nivell de durada i de llargada i de desnivell, que, ja, bueno, que com bé has dit, és la 44a edició i que es va, bueno, va ser de les primeres que es van fer al Caliu dels anys 80, quan van començar les marxes populars i el jovent d'en Bas va fer... Bueno, s'hi va posar i més endavant va ser una mica l'embrió de la constitució del GECA com a entitat.
Enguany, David, el recorregut que se seguirà, 20 quilòmetres i més de 1.080 metres de desnivell positiu, no començarà a Sant Esteve d'en Bas, sinó que ho farà a Sant Privat, eh? Començarà, sí. Aquesta combinació l'hem fet anteriorment, l'hem fet ja en 7 o 8 edicions, i ho fem per poder accedir a muntanyes que si sortíssim i arribéssim sempre de Sant Esteve de Bas ens seria molt dificultós per no accedir als límits que tenim permesos. Clar. Per tant, al matí tenim 4 autocars compromesos de Sacrés, que ens ajuden amb això sempre, que ens desplaçaran a la gent des de Sant Esteve de Bas fins a Sant Privat de Bas. És un trajecte curt i ràpid, vull dir que és molt àgil, tindrem 4 autocars i es començarà a caminar a Sant Privat de Bas. I és una mica la combinació aquesta que no és habitual, però que quan, en tant ens veiem obligats a fer-la per això, per permetre accedir a llocs que difícilment hi podríem arribar. Sant Privat d'en Bas serà aquest punt de sortida. Quin tram seguirà aquesta marxa, David? Bé, de Sant Privat de Bas seguirem un camí fins a la casa de la Mat, un camí que tindrem sempre el riu a mà esquerra. Després, en allà hi haurà el primer control. Aquí agafarem un camí que, si em permets dir-ho de manera a poc, és un camí senzillament espectacular, perquè ho és. El camí dels pescadors, que si mireu mapes i la gent que el conec pot explicar, és un camí que va vorejant el riu, va pujant amb un desnivell petit, per tant és de bon fer, cal travessar el riu en diverses vegades i és un camí de ribera sensacional. Que amb aigua, a més, ho ha de ser-ho més. L'accés d'aigua per això ens pot complicar la vida i en aquest punt tenim arribat aquí en el primer control, allà nosaltres decidirem el dijous d'aquesta setmana, en funció de les pluges d'avui, dilluns, demà, dimarts i dimecres, si podem fer aquest camí o ens veiem forçats a fer una alternativa que també tenim preparada per evitar situacions de risc excessiu pels participants. Perquè cal travessar el riu 3 vegades i amb passeres i bé, no és sempre senzill, així hi ha molta aigua. Per minimitzar el risc, eh? El cert és que les pluges dels últims dies han obligat, no?, a l'organització. Sí, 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 sí. Ja vam preveure-ho, perquè bueno, ja vam preveure-ho fins i tot amb tota la documentació, el llibret que fem i els escrits que ja tenim fa dies a les xarxes, ja tenim aquesta segona alternativa, que després aniríem a trobar la carretera que va a la casa de Corners i arribaríem a la carretera que després ens portaria a la casa de Freixeneda, que és el sector de Salt de Sallent, perquè la gent se situï. Després de la casa de Freixeneda pugem a Creu de Freixeneda, baixem Salt de Sallent, que allà per atrevessar-lo no tenim que tenir gaires dificultats perquè és un pas molt ample. Allà anem a trobar el camí dels Matxos, que també molta gent ja coneix, perquè és el camí habitual, un dels camins habituals de pujar cap a Santa Magdalena. El seguim de baixada un tram i cap a la meitat, més o menys, el deixem i agafem un corriol, un camí que hem hagut de refer i que hem hagut de treballar-hi molt per adequar-lo, perquè no hi era, hi havia un corriol més de caçadors, per dir-ho, amb poc ús, que ens permetrien arribar a la pista de Fontanils i sortir a sobre, davant, diguem, la casa del Raurell i la cooperativa de la Vall d'en Bas, i a Can Trona, doncs ens arribarem a la plana d'en Bas per allà aquell sector, i d'allà fins en Bas. És una mica el que tenim pensat, i per això surten aquests 20 quilòmetres, que ja és una mica el nostre 20-21, és una mica el que solem fer habitualment. 20 quilòmetres amb més de 1.080 metres de desnivell positiu. David, més de 1.500 participants en l'edició més exitosa de la Llatissonada. Enguany, quantes persones penseu acollir? El 1515 va ser una excepció, que aquell any vam fer curt d'avituallament, de pa, d'embotit, de beure de tot i vam haver de córrer a última hora, però ens en vam sortir. Aquest any habitualment estem rondant sempre les 900.000 persones. Aquest any, possiblement pel tema de la pluja, també acabi seguint una mica per sota. En aquests moments passem de 600 inscrits per internet, i que precisament avui és l'últim dia de que es pot fer per internet.
amb dret a la samarreta, que molta gent ens la demana, aquesta samarreta, i avui és l'últim dia que tenim perquè necessitem temps per passar-ho al fabricant de samarretes i que no els ho pugui fer, no podem esperar l'últim dia. Després, demà i dimecres es podran fer inscripcions per internet igualment, però ja sense dret a samarreta, i després el dissabte i el diumenge permetem fer inscripcions presencials a qui es decideixi a venir a l'última hora i vulgui venir, però avui és el límit pel tema de la samarreta. Els gossos en aquesta ocasió, David, no estaran permesos, eh? En aquesta ocasió no està permesos el portar-los amb el bus. Sí que és cert que si venen dues persones amb un gos, l'únic que han de fer és venir amb dos cotxes. Després anar a deixar primer un a Sant Privat i quedar-se una persona amb el gos allà i l'altra persona anar en bus a les inscripcions, recollir la documentació de les inscripcions, i així es pot fer aquesta combinació, no hi ha problema. Hi ha gent que ens ha trucat i els hem explicat de fer-ho d'aquesta manera. El que no podem fer és transportar gossos amb els autocars. Aquesta vegada no podem. David, 44 edicions ja, són moltes, eh? Sí, no... Val a dir que ens en sortim sempre per la predisposició de prop de 100 persones, de voluntaris, que entre uns i altres ens ajuden des del grup d'estaçadors a preparar i netejar els camins i adequar-los. Aquest any, precisament, si podem fer el camí del pescador, que esperem que poder-lo fer, que seria una mica el que ens agradaria, hem preparat un tram que hi havia un cert risc, doncs hi hem deixat una cadena que ja deixarem sempre més fixa, hem fet també uns esgraons metàl·lics que també ja quedaran allà fixes per sempre més, per tant, per facilitar el pas en el futur per molta gent. Hi ha gent que es dedica a fer això i que el grup d'estaçadors de l'entitat, després la gent que ens ajuda en els controls, a l'esmorzar, a la sortida, a fer les inscripcions, a fer d'escombra, al dematí ajudar a aparcar els cotxes allà a la Vall d'en Bas, a Sant Esteve quan arriba la gent, vull dir, pràcticament som un centenar de persones que sense ells això seria més complicat. No hauríem arribat a 44 edicions sense aquesta ajuda desinteressada de tothom. Amb un grapat de tasques d'una marxa que tindrà la sortida de 7 a 8 des del parc de l'estació de Sant Esteve d'en Bas. David Ortiz, president del GECA, moltes gràcies per acompanyar-nos aquest dilluns a la banqueta de la televisió, i esperem que la marxa sigui tot un èxit aquest diumenge. Esperem que vagi bé, que la pluja no ens entrebanqui més al compte i que, en fi, que ningú prengui mal, que la muntanya sempre s'ha d'anar en compte. Així ho esperem. Moltes gràcies. Amb aquest repàs del que hem tingut aquest cap de setmana i també del que ens espera, en aquest cas, la lletissonada del GEC, aquesta 44 edició aquest diumenge, nosaltres ens acomiadem. Ens veiem divendres amb la millor prèvia de l'esport garrotxí en un programa on centrarem bona part de la mirada en el final de temporada del club Vòlei Olot. Que vagi molt bé, adeu-siau i gràcies per la confiança. Tens ganes de menjar-te uns bons canelons, una paella o potser una fideuà? A la Perla Cuina ho trobaràs tot, fet al moment i a punt per recollir-ho. Consulta la carta o els menús. Pots fer el teu encàrrec trucant o via web a laperlacuina.com. Nosaltres cuinem, tu vine a buscar-ho. La Perla Cuina per tu.